L'aigua i les infraestructures, estos són els dos eixos de la batalla electoral entre el PP i el PSOE a València. La vicepresidenta del govern, Maria Teresa Fernández de la Vega, ha recordat avui la inversió feta pel govern socialista en aquestes matèries al llarg dels últims 4 anys. A més, de la Vega ha acceptat la invitació al debat llançada per González Pons i ha dit que està disposada a fer-ne tants com la ciutadania vulga. Maria Teresa Fernández de la Vega ha atacat la bandera electoral dels populars valencians, el trasbassament de l'Ebre. Per això ha instat el PP que porti a València el seu últim fitxatge, l'expresident d'Endesa, Manuel Pizarro, perquè explica els motius pels quals sempre s'ha oposat a aquesta obra. En los años anteriores, cuando Aznar y Rajoy gobernaban desde Madrid, muchos valencianos y valencianas tuvieron que dejar cerrados los grifos, porque ni había ni llegaba el agua que tanto prometían. Y por cierto, hablando de agua, habrá que preguntar al Partido Popular si piensan traer mucho por aquí al señor Pizarro para que explique a los valencianos y valencianas por qué el señor Pizarro se ha opuesto siempre al trasvase del Ebro. Així ho ha dit avui en l'acte de presentació de les candidatures socialistes valencianes per a les eleccions generals. La número 1 per València ha destacat la inversió del govern central al País Valencià en els últims 4 anys. També ha parlat de l'aigua i de la millora de les infraestructures. En aquest sentit, ha recordat que si a partir de març continua el govern socialista, l'AVE arribarà a València el 2010. Con nosotros, los 365 kilómetros que hay entre Torrejón de Velasco y Valencia serán una realidad en 2010. No les gusta oírlo, pero la verdad es que los únicos que estamos comunicando España por alta velocidad somos los socialistas cuando gobernamos. A més, de la Vega ha acceptat el debat que li ha proposat González Pons este cap de setmana. Y ahora vienen a decirnos que nos retan a los debates. Lo que hay que oír. 15 años esperando a los debates. 15 años en los que se han negado a debatir aquí y allí. Pues claro que habrá debates, tantos como todos los que quieran los ciudadanos. Una proposta que va fer González Pons dissabte i que aporta cua. Des d'Esquerra Unida han acusat PP i PSOE de tractar d'assegurar un sistema antidemocràtic de bipartidisme. Per la seva part, Isaura Navarro, d'Iniciativa, ha manifestat la seva voluntat de participar en aquest debat a Canal 9.